comptar amb els patrocinadors doncs suposa molt. Jo crec que això és un valor afegit que té el vol i molts altres esports i com jo he dit abans, doncs són patrocinadors amics. Ens trobem bé a la taula, ens trobem bé quan fem els contractes i ens trobem bé quan juguem al golf. I he aprofitat per dir-los que són part important que nosaltres tinguem un event tan important el 31 que no és la Ryder Cup. Sense ells i molts dels que hem estat amb això no hauria ser possible. Per Sant Aniol és un orgull formar part d'aquest patrocini i en tota la gent, en tot l'equip de la federació, una sintonia fantàstica i és un plaer, la veritat, i estem molt contents de ser-hi, de participar-hi, de posar el nostre granet de sorra i col·laborar amb la Federació Catalana de Golf. La jornada fantàstica, hem passat un dia extraordinari de golf, hem disfrutat molt i malgrat la calor, però la veritat molt bé, molt contents de participar i d'un any més estar-hi presents.